Al cinquè punt de l'ordre del dia, que és el debat de totalitat sobre la proposició de llei d'igualtat efectiva entre dones i homes. En primer lloc, per la defensa de l'esmena a la totalitat presentada pel grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya, té la paraula l'il·lustre senyor Sergio Santamaría. A otro orden de cosas. Nuestro grupo no cree en las cuotas. Y lo decimos alto y claro. No nos gustan las leyes paritarias porque entendemos que en lugar de ponderar a la mujer, la infravaloran y la denigran. La política de la paridad está trasnochada porque nada bueno se obtiene, como decía al principio, con la imposición. Por otra parte, y en esto también quiero ser muy explícito, no compartimos el reconocimiento expreso del derecho de la mujer a disponer sobre su propio cuerpo. Lo hemos dicho muchas veces, es un eufemismo que pretende ocultar el aborto libre y sin reservas, porque nosotros creemos que el derecho a la vida es anterior y prioritario a cualquier otra consideración. Eso es lo verdaderamente progresista. Y claro, para ustedes es un obstáculo insalvable sobre el que no admiten discusión. A continuació passem al torn d'intervenció de la resta de grups parlamentaris per posicionar-se. Té la paraula en primer lloc pel grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya la diputada Rosa Amorós. Entre les finalitats prioritàries que contempla la llei, destacaria tres. Una és establir les condicions per a eliminar la discriminació de les dones i per a promoure el seu empoderament. En aquest sentit, ara tenim un gran repte, perquè la recessió econòmica i la crisi financera està sent utilitzada per uns poders polítics d'ideologia ultraconservadora i patriarcal que ens imposen el retorn als valors més tradicionals. Les dones són les que estan assumint dia a dia i sense remuneració els treballs domèstics de la llar, la cura de fills i filles i de persones dependents. Els drets de les dones són drets reconeguts i, per tant, per nosaltres no són negociables. Una altra prioritat, prevenir i erradicar la violència masclista. Disposem de la Llei 5/2008 del dret de les dones a erradicar la violència masclista, que ens permet conèixer les causes i les conseqüències i com afrontar-les des de l'administració i des de la pròpia societat. Perquè la violència no disminueix, es transforma i s'adapta a nous formats en relació de les persones i entre els més joves amb l'ús de les noves tecnologies. Cal reforçar la lluita amb el màxim d'eines possibles. Cal el desplegament total de la nostra llei i un renovat impuls a la Comissió Nacional per a la Intervenció Coordinada contra la Violència Masclista, entre altres mesures, perquè són imprescindibles aquestes eines per poder-la erradicar. I, finalment, una altra prioritat és reconèixer el dret de les dones al propi cos, el dret al lliure desenvolupament de la seva identitat i orientacions sexuals i els drets sexuals i reproductius, tot garantint-ne la lliure decisió, d'acord amb el que estableix la legislació vigent. Té la paraula, en nom del grup parlamentari socialista, la diputada Montserrat Capdevila. Nous models d'economia social justament per tenir en compte tots els àmbits més precaris per la igualtat. Ser capaços d'implantar la reforma horària i trencar ja els prejudicis de que la nostra cultura és molt difícil, és molt complicat. Les empreses que ho han fet han donat resultats excel·lents, amb competitivitat, amb satisfacció i amb implicació laboral dels seus treballadors. Ho hem sentit i està demostrat. I en aquest sentit, també la corresponsabilitat en tots els àmbits de la societat. Bé, han passat 2 anys des que el grup parlamentari socialista va presentar la proposició de llei d'igualtat al Parlament. Després d'aquests 2 anys vam fer el debat a la totalitat, vam fer ponència conjunta. No podem dir que haguem avançat gaire, a més de no tenir la llei, en matèria de drets i d'igualtat efectiva entre dones i homes. Just al contrari, hem reculat. Hem anat molt enrere i crec que a passes de gegants en alguns termes. En nom del grup parlamentari Iniciativa Verds Esquerra Unida té la paraula la il·lustre senyora Marta Ribas. Aquesta llei
és del moviment feminista. Va sorgir amb el govern d'esquerres, amb un procés participatiu, amb més de 400 organitzacions i, per tant, és una llei de coautoria amb el moviment feminista. Lamentablement, va ser molt pactat i molt parlat en el seu moment, no ha pogut ser-ho ara, perquè el que hem fet de tramitació de la llei, de moment en aquest Parlament, ha estat una ponència conjunta per fondre la proposta que havíem entrat Iniciativa i Esquerra Unida i que havia entrat el PSC, que era aquella llei que s'havia fet amb 400 organitzacions de tot Catalunya, i la que havia fet Convergència i Unió, el Govern de la Generalitat i Esquerra Republicana. L'hem fos i ara intentarem tramitar-la amb la urgència. Lamentem que aquesta urgència segurament també limitarà aquesta possibilitat d'obrir de nou la llei per actualitzar-la, per fer-la millor, per fer aquella llei que necessitem a Catalunya. Iniciativa i Esquerra Unida ens comprometem com a grup parlamentari a, més enllà de la part que permet la tramitació formal en aquest Parlament, obrir la llei a tothom qui vulgui participar-hi des de les nostres possibilitats. En nom del grup parlamentari de Ciutadans té la paraula la il·lustre senyora Inés Arrimadas. Lo que está claro es que existe una gran desigualdad entre hombres y mujeres en este momento. Pero no me refiero a los países del tercer mundo, no, también aquí, en Cataluña, en el conjunto de España y también, por cierto, en el conjunto de la Unión Europea. Y lo digo porque es que hay gente que se piensa que la igualdad efectiva de derechos que hemos alcanzado en las últimas décadas nos lleva automáticamente a una igualdad formal, a una igualdad real, a una igualdad efectiva en todos los ámbitos de la vida entre hombres y mujeres. Y esto no es verdad. Y hay datos incuestionables que yo creo que cabe recordar a toda la ciudadanía. Existe una brecha salarial que es absolutamente intolerable. Las mujeres tienen que trabajar 79 días más al año para ganar el mismo sueldo. Las mujeres tienen que trabajar 10 años más para ganar la misma pensión. El número de mujeres directivas o el número de mujeres emprendedoras es absolutamente bajo en comparación con los datos referidos a la población masculina. Sin duda, el reparto de tareas domésticas, el reparto de las tareas de cuidado de hijos o de personas mayores está absolutamente desequilibrado y cae profundamente sobre las mujeres. Por no hablar de una lacra social que seguimos sin solventar, que es la violencia doméstica, y que muy al contrario lo que hace precisamente es aumentar en los últimos años con unos datos sinceramente dramáticos. En nom del grup mixt té la paraula la senyora Isabel Vallet. No podem venir aquí i dir que volem més dones directives quan moltes dones de la classe treballadora estem patint sobremesurants, estem empobrint a ritmes accelerats i estem patint precisament aquesta dinàmica d'acumulació capitalista. I no parlar del capitalisme i, per tant, pretendre que solucionant només o en tot cas pretendre polítiques igualitàries dins del capitalisme és un contrasentit. És un contrasentit i ens hem de remetre a totes les dones que han estudiat la política marxista per a dir que finalment el treball explotat de les dones, és dir, que les dones assumim com a feina invisible el treball de cures i el treball de reproducció, és essencial per a l'acumulació capitalista. Aquest treball, el treball aquest que no té valor, el treball que no es remunera, el treball que és invisible, és necessari per a que el capitalisme segueixi acumulant beneficis. Aquesta llei ha de tractar, des del nostre punt de vista, moltes coses. El que sí que està clar és que ha de deixar una cosa ben clara i ben blindada, i és objecte de polèmica, és el nostre dret a decidir sobre el nostre propi cos. Ja ho hem dit per activa i per passiva, nosaltres defensem l'avortament lliure i gratuït, defensem una societat en la qual la dona decideix què vol fer amb el seu propi cos, l'Estat ho garanteix i la societat la recolza. És l'únic sistema que entenem igualitari, és l'únic sistema que entenem necessari per a precisament normalitzar el que estem dient, la igualtat efectiva. Té la paraula l'honorable senyora Marina Geli. Moltes gràcies. Amb el minut que tinc, crec que aquesta llei és totalment necessària i oportuna i, de fet, em sembla que sí que és urgent, la podíem haver tramitat no urgentment, però voldria, a través d'unes quantes frases,
dir el que em sembla. No hi haurà verdadera regeneració democràtica si no s'incorpora de manera definitiva i efectiva la mirada de les dones. La lluita de les dones per la igualtat d'oportunitats és la revolució pacifista local i global més important del segle XX. Feminisme i socialisme democràtic no poden anar per separat. El privat, senyor Sergi Santamaria, és públic, és polític. La crisi està regressant, fent regressar el lent camí de la millora de la igualtat efectiva de les dones. Cal que, sisplau, pensem amb la taxa de natalitat baixa que tenim, amb el retard de la maternitat, amb les dones de 50 anys que cuiden nets i cuiden pares, sogres. Aquesta és la mirada necessària en aquesta llei. Segur, trobarem evidència científica, permetin que utilitzi això, d'accions comparades que canviaran i faran possible aquesta igualtat efectiva. Moltes gràcies. En nom del grup parlamentari de Convergència i Unió té la paraula la il·lustre senyora Violant Cervera. Jo voldria recordar, senzillament, perquè estem aquí, quin és el marc legal que ens empara, l'Estatut d'Autonomia, en el seu article 153, que diu exactament correspon a la Generalitat de Catalunya la competència exclusiva en matèries de política de gènere. I no repetiré la quantitat de legislació europea o espanyola, la mateixa Constitució espanyola, que atorga aquesta igualtat que hi ha entre homes i dones. És evident que hem avançat molt, que la societat ha avançat molt en els darrers anys. Tenim millor participació en el mercat laboral, tenim millor accés als nivells educatius, a la formació i a la cultura, però la realitat, per desgràcia, és tossuda i ens mostra constantment la violència masclista, la discriminació salarial, les dificultats per accedir a llocs de responsabilitat social, polítics o culturals, el poc reconeixement de les tasques que es fan a casa, les tasques domèstiques i molts problemes, molts, en la conciliació de la vida laboral i familiar. Necessitem, per tant, una nova normativa que ens ajudi, i això no ho ha dit ningú de les anteriors compareixents, l'empoderament de la dona. Podem tenir moltes normatives, podem tenir normatives que ens ajudin, tot i que podríem estar o no d'acord en el tema de les quotes, però és evident que si no tenim quotes doncs no aconseguim aquesta realitat. Podem estar-hi més o menys a favor, però també és evident que o aconseguim el veritable empoderament de la dona o no ens en sortirem. Per tant, des del nostre grup apel·lem a això, a l'empoderament de la dona. Cridem a votació. Passem a la votació de l'esmena a la totalitat. Comença la votació. Atès que l'esmena a la totalitat de retorn de la proposició de llei ha estat rebutjada per 16 vots a favor i 100 vots en contra, aquesta iniciativa continuarà la seva tramitació.